És un dels grans personatges de la novel·la negra, Pepe Carballo, la típica investigador privat protagonista de les novel·les policíaques de Manuel Vázquez Montalbán, torna, però en versió còmic. És la primera vegada que es fa, ha sortit de les mans del dibuixant mallorquí Bartolomé Seguí, Premi Nacional de Còmic. Ha estat ets agent de la CIA, ha estat ets policia, un bon divant, és políticament incorrecte, no? A més, és un personatge també pues, masclista, vull dir, fruit d'aquell temps, i potser pues, algun lector d'avui en dia li pot sonar una miqueta estrany, no? Tatuaje va ser la primera novel·la de Montalbán on Pepe Carballo era protagonista. Es va publicar el 1975 i ara Norma Editorial treu l'adaptació de la novel·la en còmic amb guió d'Hernán Migoya. El relat comença quan apareix el cos d'un home a la platja. I en aquesta recerca d'aquesta identitat, el Pepe Carballo pues, es mou des de la Barcelona aquesta prèvia a la mort del Franco fins a Amsterdam. El dibuixant ja està treballant en l'adaptació de dues aventures més de Carballo, La soledat del mànager i després vindrà Los mares del sur. Que és una mica la pressió que no m'havia trobat fins ara, no? Perquè és la primera vegada que m'enfronto a una sèrie de continuïtat. No? Carlos Tanón farà un llibre de Carballo a principis del 2018. De moment ens quedem amb aquesta versió en vinyeta d'aquest detectiu mític.